Excuse me, Museu of Art, please? Sí, el Museu Nacional d'Art de Catalunya és en aquest edifici d'aquí. But me not understand. Nacional de Catalunya. Sí, Museu Nacional, perquè Catalunya és una nació. Catalunya nació? Why? Per què? Doncs, no sé, home, és que ara... Vols explicar per què sóc una nació? Ostres, què passa? Qui ets? No cal que em busquis. Em sentiràs des de tot arreu. Vols saber per què sóc una nació o no? Què vols dir? Que ets Catalunya? Esclar, dona. T'he cridat perquè em sembla que tenies algun problema. Sí, és que aquest turista no acaba d'entendre per què som una nació. Mira, t'ensenyaré algunes coses bàsiques perquè et puguis explicar fàcilment. No et preocupis per ell, ja tornarem més tard. Però què fas? On m'has dut? Ara ho veuràs, no siguis impacient. D'acord, ja t'escolto. Estàs preparada per fer un viatge per la meva història, conèixer la meva gent, la meva llengua? Sí? Però on em portaràs? Primer vull que sàpigues que sóc una nació per moltes raons. Tinc una història mil·lenària. Els meus paisatges són tan diversos com la meva gent que ha anat arribant de tot arreu. Des de fa molts anys tinc una vida econòmica i cultural pròpia. Tinc les meves tradicions, costums i fins i tot tinc un dret propi. Però des de quan existeixes? Les nacions es fan mica en mica i són el resultat de molts anys. Però es pot dir que em vaig fer major d'edat fa més de 1000 anys. En el segle X, els comtes catalans depenien del rei de França, però l'any 988 se'n van independitzar. Com ho van fer? En aquell temps, el que és ara el sud de Catalunya estava dominat pels sarraïns, que atacaven sovint els comtats catalans del nord. L'any 985, un militar musulmà que es deia Al-Mansur va saquejar Barcelona. La ciutat va quedar arrasada i els francs, requerits per ajudar, no ho van fer. O sigui, que el comte Borrell II va decidir no prometre'ls més vassallatge. Si els francs no complien, els lligams amb ells quedaven trencats i, en aquest cas, més valia ser independents. Això està molt bé, però crec que m'hauries d'ensenyar més coses. Suposo que no em penses deixar aquí tota l'estona. No et queixis, que et portaré a veure moltes coses. De moment, passa per aquesta porta. Per aquí? Segur? Sí, dona, no pateixis, que t'ho passaràs molt bé. Això ho conec, això és Ripoll, i allà hi ha el monestir. Sí, és un dels llocs claus de la meva història. En els segles després d'independitzar-me dels francs, es van construir molts castells i monestirs a les muntanyes. Aquest va ser un dels més importants. Saps què? No em penso quedar aquí fora. Me'n vaig a veure el monestir. Ei, però no triguis! Aquest és l'Agustí, i és historiador. Hola. Hola, què tal? Molt bé. Benvingut a Ripoll. Moltes gràcies. Veuràs, doncs, el monestir de Santa Maria de Ripoll, un exemple molt important, que és el romànic. L'Agustí diu que cap al segle X aquest monestir es va convertir en el centre cultural més gran de Catalunya. Aquí es copiaven a mà els llibres i gràcies a això ara sabem moltes de les coses que passaven en aquella època. L'abat Oliva va ser qui es va cuidar que quedessin escrites les gestes dels comtes de Barcelona. Però l'abat Oliva també va ser molt important per impulsar les assemblees de pau i treva. El primer bressol de parlamentarisme de tota l'Europa medieval, abans fins i tot que els anglesos. La tomba d'en Guifreu Pelós, que és el fundador de la dinastia catalana i de l'escut de Catalunya. Els quatre marins. Ho has dit molt bé. Molt bé, gràcies. De res. Fins una altra. Fins una altra. Adéu. Ho veus? Ja fa segles que tinc unes característiques pròpies. Sí, però n'hi ha moltes més. Jo crec que si hi ha alguna cosa que et fa diferent d'altres nacions és la llengua. Estic totalment d'acord. Saps que el llatí que parlaven els romans és la base del català, però també la d'altres llengües com el castellà, l'italià, l'occità o el francès? Es parlava el mateix aquí que a Itàlia. Si fa no fa, saps què va passar a Sant Miquel de Cuixà fa més de 1000 anys? On? Mira. Ara fa uns 1000 anys, uns monjos de Sant Miquel de Cuixà van rebre la visita d'un duc de Venècia que venia a retirar-se. Tenien un problema, i és que no l'entenien gaire. Veien que ell parlava una altra llengua. Si ell té una llengua pròpia, vol dir que nosaltres també en tenim una, oi? Van pensar els monjos. I com parlaven els catalans fa 1000 anys? No s'ha trobat res escrit en català fins 2 segles després que els monjos coneguessin el dux venecià. Els primers escrits són textos legals traduïts del llatí, com el Forum Iudicum. També es van trobar escrits els comentaris que deia un capellà durant la missa. Es coneixen com les homilies d'Organyà.
o fet de no, e per això que nos dejunassem per les nostres pecats. Què et sembla, ho entens? La veritat és que sona molt estrany. Sí, esclar, perquè és un català molt antic, però tot i així ja s'entén una mica, ja era la nostra llengua. El català va arribar a ser una de les llengües més importants del Mediterrani i escriptors com Ramon Llull, Bernat Metge o Joanot Martorell van fer obres que són cabdals en la història de Tura Universal. Sí, però el català ha sigut prohibit moltes vegades. I tant! S'ha intentat eliminar moltes vegades. Després de l'època d'esplendor i a partir del segle XV, el català perd força en el món de les lletres i el volen eliminar. No és fins al segle XIX quan els catalans tornen a estimar la llengua i tornen a crear literatura. Recuperen la seva llengua respecte a la literatura. És el període que se'n diu la Renaixença. Ostres, però si això és Montserrat! Sí, aquesta muntanya va inspirar el poeta més important de la Renaixença, mossèn Cinto Verdaguer. En Pere, en Francesc i en Xavier, que són uns escolans molt aplicats, m'han explicat que mossèn Cinto va ser la principal figura de la Renaixença en el segle XIX. La lletra la va fer Jacint Verdaguer, un monjo, poeta, bastant important. La música és de Rodera, de Josep Rodera. Els autors de la Renaixença s'inspiraven sovint en la Catalunya de l'edat mitjana, quan era una de les potències del Mediterrani. Després que Jaume I conquerís Mallorca i València en el segle XIII, els comtes de Barcelona, que llavors eren també els reis de la corona d'Aragó, van eixamplar el seu domini a molts llocs de la Mediterrània. En aquells segles apareixen algunes institucions que m'han identificat, com el Consolat de Mar i l'Escola de Cartografia. Què fas aquí parada? Entra! Puc entrar? Però si és el Palau de la Generalitat, el govern de Catalunya. Sí, però vull que sàpigues d'on ve el seu nom. Bon dia. Bon dia. Molt bé, moltes gràcies. Anem-hi. Jo ja sé que durant la República dels anys 30 va ser el govern de Catalunya, però es veu que el nom ve d'una institució molt antiga del segle XIV. En Santiago Quintanilla, que és mestre de cerimònies, m'explica que a l'edat mitjana sempre s'intentava arribar a un equilibri entre el poder del rei i el dels nobles i eclesiàstics. De tant en tant es convocaven les corts i es pactaven quants diners s'havien de pagar al rei. En aquest sentit, la corona d'Aragó era el regne més modern d'Europa. Com que les corts de vegades trigaven a reunir-se, van decidir que feia falta un lloc fix on administrar els impostos. En van dir la Diputació del General, que va acabar sent coneguda com la Generalitat. Ara ja saps que Generalitat ve de l'època medieval. Sí, ja sé que tenies institucions i que eres un imperi important. Però abans has dit que cap al segle XV va venir l'època de la decadència. Prou que ho recordo, i van intentar confondre la meva gent. Per cert, vols participar en un concurs? Ah, molt bé! M'agraden molt els concursos.